bons, en aquest cas són aquell regne de dones que semblen bones, que es fan servir els vels de les cares i la nit, el vel de la nit, perquè tu no sàpigues exactament on acaben les seves possibles trampes o els seus arguments. Jo tinc la sensació que poden no fer gaire teatre, ho diuen molt de veritat, molt en sèrio, i diuen... És després que descobreixes que estaven fent teatre. O sigui, són molt bones actrius, i fa teatre però és molt bona actriu. I diu, és que m'has d'ajudar, perquè clar, ha passat això, li dona uns arguments, la realitat és aquesta. I li explica molt tal qual i el convenç. I a més li dona un retrat d'una noia guapíssima i ell s'enamora molt i s'enamora tant que inclús la dona, la noia, tens la sensació que s'està enamorant també d'ell, per com ho canta, no? I aleshores, després, quan recordes el moment, penses, estava fent teatre. Però potser no cal ensenyar que faci... Plantejava, potser no cal ensenyar que faci molt teatre, que tu et creguis que realment allò va així i després tu... A més, parla del retrat, perquè no diu, oh, quina meravellosa noia, diu, oh, quin meravellós retrat. O sigui, l'àrea és sobre el retrat, és curiós. Si digués, oh, quina meravellosa noia, seria com una pel·lícula de Walt Disney, que seria un extrem, no t'ho creuries. En canvi diu, quin meravellós retrat, jo m'estic enamorant d'aquesta imatge, perquè jo tinc la sensació que realment aquell individu que ha caigut ha anat a parar en aquell lloc, que no sap ben bé quin és i que és un regne molt especial, que està al costat del regne del Sarastro i que no hi sap anar. Sí, no el sap veure. I que necessita la visió dels nens, aquests 3 nens que són de cor de nens i d'ulls de nens, que són els que el guiaran, el portaran, i ells ho tenen molt clar. On està el regne? Bueno, doncs aquí. On vols que estigui? Aquí, al costat, doncs ja hi som, ja hi hem arribat. I el dir que m'enamoro del retrat, i el retrat el podem veure, el podríem ensenyar. Jo he vist alguna producció que s'ensenyava una gran imatge reproduint el retrat, projectada, però és una mica massa modern. Aleshores, m'agrada la idea de que jo m'enamoro molt i no faig trampa i dic que m'enamoro del retrat, però per tant m'enamoro de veritat. Si jo digués que m'estic enamorant d'ella de veritat, algú del públic podria dir, escolti, no,